empat entre el Lleida B i el Sant Ildefons en un partit amb gols, ritme i bones ocasions per part dels dos equips. Els lleidatans es van avançar al minut 3 de joc amb aquesta potent rematada de cap de Noel a la sortida d'un córner. Amb l'avantatge en el marcador, els blaus van continuar amb un joc clarament ofensiu per ampliar les distàncies. Morancho va tenir el 2-0 a tocar amb aquesta rematada de cap en una falta penjada. Durant la primera mitja hora de joc es va poder veure un partit obert i atractiu, amb dos equips llançats clarament a l'atac. En un dels moments delicats del maig, just abans del descans, Mario empatava amb una rematada de cap creuada al segon pal. A la segona meitat, el Sant Ildefons intentava aproximar-se a la porteria de Lleida buscant l'esquena de la defensa local amb pilotes llargues. Al 57, Javi, amb una contra ben finalitzada, avançava els visitants. I poc després, Juanito rematava de cap i enviava la pilota alta. En la darrera mitja hora de joc va ser Lleida qui creava més perill. Morancho, amb un xut potent de falta directa, enviava la pilota fora fregant el pal. La insistència de Lleida finalment va tenir recompensa. Jordi Martínez aconseguia empatar el partit al minut 79 amb una bona rematada de cap després d'una centrada de Pucci. Abans del xiulet final, el Lleida encara va gaudir d'alguna bona ocasió per poder guanyar el partit, com aquest córner directe de Pucci, tancat, que el porter visitant desviava amb la punta dels dits. Sumar sempre és positiu i llavors estem contents per aquesta part, però jo sempre ho dic, a mi m'agrada guanyar i si l'equip s'esforça tant com s'ha esforçat avui, mereixia guanyar i crec que hagués sigut molt més il·lustratiu del que ha passat el guanyar. Amb aquest empat, el Lleida B suma ara 29 punts a la classificació i es manté a la zona mitjana de la taula. En la propera jornada rebrà la visita d'un rival directe, el Rapitenca. Serà dissabte a les 4 de la tarda a l'annex del camp d'esports.